Ara diré una cosa, potser seré políticament incorrecte, però vaig a dir-la, eh? Els hi hem donat un bany. Els hi hem donat un bany. Ostres, quin gustàs, quin subidon dir coses políticament incorrectes. Vaig a provar més. El Mourinho és un amargat. Espera, espera. Sí, i el Florent, el Florentino, té halitosi. I el Messi és baixet. Espera, i l'Artur Mas perd el cul per fer-se una foto amb mi. I l'Urdangarín, millor que no hagués jugat mai amb el Barça. I el Guardiola, ui, ara, ui, el Guardiola. Val, sí, d'acord, no som molt amics, però és perquè en realitat...